Fer petons al cul de la lleona és una de les tradicions que els turistes que visiten Girona repeteixen tot sovint. Segons la llegenda, si se li fa el petó es tornarà algun dia a la ciutat. Ara, però, les mesures de prevenció per la grip nova faran canviar aquests costums. L'Ajuntament ha decidit recomanar als visitants fer el petó a distància. Aquesta situació que ens preocupa relativament, però que hem d'estar previnguts, doncs el que farem és desmuntarem l'escala durant un temps, de manera diguem, preventiva. Per tant, evitaríem que qualsevol persona doncs, tingui aquesta tentació de poder seguir fent el petó al cul de la llona, sapiguem que el pot fer a distància i, per tant, la llona el deixarà tornar a la ciutat a qualsevol moment. I també avisarem doncs, a les guies turístiques, els direm a les persones que hi fan guiatge, doncs que en tot cas sàpiguen que ho hem fet purament per prevenció. Entre els turistes les opinions són diverses. Jo ho veig totalment exagerat. Tot això de la grip A a mi em sembla una gran fantasmada. És una grip nova i diferent, però la grip normal de tota la vida també provoca morts en gent amb antecedents i simplement és una manera de centrar la nostra atenció en un tema que és molt menys conflictiu que altres. Bé, penso que és una bona decisió per evitar el contagi de la grip A, però al mateix temps cal dir que en aquests moments encara no és una veritable epidèmia. Però és veritat que és bo prendre precaucions. Un dels altres costums a Catalunya el trobem a Montserrat, on en canvi la veneració a la Mare de Déu, coneguda com la Moreneta, no s'ha vist gens alterada. Hem decidit no prendre mesures extraordinàries perquè, atenent les indicacions del Departament de Salut de la Generalitat, ens sembla que no cal i més aviat ho deixem al criteri dels pelegrins. Els pelegrins no han canviat la tradició ni el seu comportament i segueixen basant la talla romànica que el santuari té dins d'un cambril. De fet, centenars de persones continuen pujant fins a Montserrat cada dia i especialment els caps de setmana, atrets per aquesta popular talla bruna.